convidats van arribant i van omplint tota la casa. De colors i de perfums. Oh, benvinguts, passeu, passeu. Hola, hola, vaixells, inom de Gelsos. Hola, naixins, bon dia i bon sol. Hola, Nico Saez, bon dia i bon sol. Hola, Harit, que estàs malaltet, bon dia i bon sol. Hola, Jan, bon dia i bon sol. Hola, Ingrid, bon dia i bon sol. Hola, Maria Cristina, bon dia i bon sol. Hola, Marcel, que estàs amagat, bon dia i bon sol. Hola, Nico Ortenico, bon dia i bon sol. Hola, Arnes i Paula, bon dia i bon sol. I l'Aleix, que encara no està. Hola, Aleix, que tens poca senyal, bon dia i bon sol. Hola, vaixells, bon dia, vaixells! Bon dia! Ara l'Aleix, torna l'Aleix! Molt bé, torna el Marcel! Molt bé! Hola, vaixells! Hola! Mireu qui hi ha aquí! Mireu qui hi ha aquí! Què tal? Hola, Vilmesa! Hola! Hola, Abril, bon dia i bon sol. Hola, Nico. Escolteu-me, vaixell, i què us agradaria fer avui? Aviam, escolteu-me. Escolteu-me bé, silenci. Us agradaria que us expliqués jo el conte de la Manaleta una altra vegada, que ja el tenim en el canal de YouTube? O voleu que cantem cançons? Sí. No, que som més amics. Ah, quiere ver a los amiguitos. ¿Tú vas contra la Manaleta? Sí, pero los amiguitos ya os estás veient, el que expliqui la Ruta al conte de la Manaleta. El conte, per aquí volem el conte de la Manaleta. Deixo un moment aquí amb la Dolf, perquè he d'anar a buscar el conte que el tinc a la classe. Ara vindrà la Dolf aquí. Molt bé. La Dolf? Si li das, si vas vindre tots. Hola, Dolf. La Dolf, no sé si us podrà explicar coses tan divertides com les que us explica la Rússia, eh? Jo què puc dir? Jo només puc dir que em veig a l'Abril al balcó de casa seva. Sí. A la Rambla. Sí? Adéu, adéu. Baixo. Mira, a l'Àxel. Mireu, esperem una miqueta. Està intentant connectar-se a l'Àxel. La mama de l'Àxel. Que saludem a l'Àxel. Em sembla que el Nico també el veig, no? Des del balcó. Sí, eh? Hola, Àxel. Hola, Àxel. Sí, s'acaba de connectar ara mateix. Àxel, hola. Hola, Àxel. Hola, Àxel. Bon dia i bon sol. Hola. Hola. Hola, Àxel. Molta atenció, perquè anem a explicar el conte de la formiga Manaleta. Una formiga és un animal perquè camina i perquè respira i perquè menja. És un animal molt petitet. Les formigues viuen en una casa que es diu formiguer. La formiga Manaleta vivia en el seu formiguer amb la seva mare formiga i moltes formigues més. La formiga Manaleta sempre li deia a la seva mare: mare, mare, que jo vull sortir del formiguer amb tu i les altres formigues per anar a buscar espigues de blat i molletes de pa. I la seva mare cada dia li deia: Manaleta, que tu encara ets massa petiteta. Si et quedessis sol al mig de la prada, una prada és una muntanya que té pocs arbres i moltes floretes i molta herba. Si et quedessis solet al mig de la prada,
podria venir un ocell que nyam, se'n menjaria. O podria venir un nen que t'aixafaria. Mare, és que jo... Mare, unes altres formigues que han anat a buscar molletes de pa i espigues de blat. Mare, que jo vull sortir del formiguer. Oh, que pesada era la Manaleta, eh? Mireu. Tant i tant, va insistir. Al final, un dia, la seva mare li va dir que sí. Li va dir, mira, Manaleta, tu vols sortir del formiguer, d'acord? Però ja saps que has de vigilar molt per on va la filera de formigues, eh? Perquè si et quedes sol al mig de la parada, podria venir un ocell que nyam, se'n menjaria. O podria venir un nen i xap, t'ha de fer el tot. Se't enxaparia. Que un assolat llat matí de primavera va sortir del formiguer llarga i al darrere de tot anava l'última, la formiga Manaleta, i les formigues anaven cantant. Quan el blat està assegat, recollit i apilugat, les petites formiguetes fan xiu-xiu-xiu cap al niu. Em sembla que el sol és el que tenim més a l'hora. Però la formiga Manaleta, en lloc d'anar mirant per on anava la seva mare i la filera de formigues, anava distreta mirant amunt les floretes i avall les pedretes. I sabeu què li va passar? No, perquè si no se va, eh? Quan se'n va adonar, s'havia quedat tota sola al mig de la prada. Ai, pobra Manaleta. Mirant amunt i avall. Ai, què faré? Ara m'he quedat la violeta. Aquí al mig de la prada. Pobra Manaleta, quan plorava, tenia molta por. Jo quan tinc por, de vegades ploro. Eh que sí? De vegades les mares, els pares, i quan tenim por plorem, però després quan ja no tenim por ens passa, oi que sí, mares i pares? Sí! Això passa. Doncs la Manaleta tenia molta por i plorava. Però aleshores va sentir una veu que venia del damunt d'aquesta flor. Aquesta flor vermella es diu Rosella. Qui sap dir Rosella? Rosella. També se'n diu Rosella. Qui és? Rosella. La mi també es pot dir Piparapip. Qui sap dir Piparapip? Jo! Piparapip! Adolf, tu no! Oh, que és pesat! Sembla la formiga Manaleta de tan pesat com és. Piparapip? Doncs va sentir una veu que deia... Piparapip. Què et passa, formigueta? Per què estàs plorant? La Manaleta va mirar amunt... Què va veure? Una bonica papallona d'ales grogues, que li deia, com és que plores d'aquesta manera? Què et passa? Ah, és que m'he... I de tota la... I ara vindrà l'ocell nyam, la primera. No ploris més. No penso que no et puc ajudar. I la papallona va baixar de la seva rosella i li va dir, puja damunt de la meva esquena, que totes dues anirem volant pel cel blau. I des d'allà estan vint-i-un que veurem la filera de les formigues. I la Manaleta es va enfilar damunt de la papallona. Que la veieu aquí? La veieu? La papallona. I totes dues van començar a volar. Així, mireu. Allà ens està fent una papallona a la tira. Va. Així. Mireu. Volaven amunt. Ensenya-la. Volaven a la dreta. A l'esquerra. Volaven endavant i volaven endarrere.
Maria. Ho la vas fent molta. Manoleta. No. Agafa't fort que no caiguis, eh? La van de pressa. Oh, què li passa a l'Arna? Ara. Ara. Què passa, Arna? Què passa, carinyes? Ara trobarà la seva... És que l'Arna s'emociona sovint amb els contes. Arna, ara trobarà la mama. Ja veuràs que m'acaba bé. Tu no pateixis. Escolta, que veuràs que tot va bé. És que ell s'emociona de vegades. Sí? Manoleta! Digues! Veus la fornera de formigues i la Manoleta mirava allà, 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 allà. No, encara no! I continuaven volant. Volant. Manoleta! Digue'm! Agafa't fort, eh? Sí, sí, jo m'agafo fort. No, mama. Sí, mama, sí. Formigues. Sí. Allà baix, mireu. Mira, Arna, ja les havia trobat. Veus, home? Allà baix de tot es veia una llarga, llarga filera de formigues. Anaven carregades de molletes de pa, formigues de pa. I anaven cantant. El blat, blat, assegat, recollit i apilotat. Les petites formiguetes fan xiu-xiu cap al niu, cap al niu. Aquella papallona va deixar la Manoleta al final de tot de la filera de formigues, l'última. Mira, aquell dia, quan la formiga Manoleta surt del formig, sempre va mirar atentament per on va la filera de formig. Només quan passa per sota del piparapip de la seva amiga papallona, alça un moment el cap i li diu: adéu, papallona! I des de dalt de la rosella, la papallona li respon: adéu, Manoleta! I aquella papallona van ser sempre molt amigues. I ven aquí un gat, i ven aquí un gos, aquest conte... Ja s'ha fos. Ja s'ha fos! Ja s'ha fos! Podeu que vagi a l'escola per adaptar-lo, eh? Perquè l'escola està un dia... Haurem de posar nosaltres el silenci, perquè si no se sent a tothom parlant, no? I costa de... Un altre dia podem posar el micro en silenci, sí? De fet, Marta, mare, el podem posar ara per cantar aquella cançó que volíem estrenar. Això mateix. Escolteu-me, voleu que us cantem la Marta i jo una cançó, que ja la sabem, però que resulta que la volem cantar diferent i la teníem preparada pel curs que ve, però us l'ensenyarem a vosaltres ara? Voleu? Sí! Paula, heu de tancar el micro. Paula! Paula, apaga el micro. Apaga el micro per l'esquerra de l'ordinador. Ara, molt bé, Paula. El papa s'hi ha estat 200 anys, però ella ho ha fet en 2 dècimes de segon. Estupendo. Vale. Doncs mireu, la cançó de la lluna a la pruna és una cançó que a ells els agrada molt. Però nosaltres hem decidit que aquesta lletra no és adient i n'hem fet una de més maca. Sí, així que anem... explicarem després per què. I després l'explicació irà per otro camino. Sí. Anem a cantar-la, Ru? Primer la canta doncs, Marta. Jo et faré només moure els llavis perquè el meu és horrible. Vinga, lo suyo és el playback que fa... I després la cantarem tots junts, va. Vinga, és la lluna a la pruna que diu... La lluna a la pruna vestida com vol. Son pare l'estima, la mare la vol. La lluna, la pruna i el sol matiner. La son pare l'estima i la mare també. Que us ha agradat? Aplaudim? Us la torno a cantar? Vinga, us la torno a cantar perquè la podeu memoritzar. Marta, una altra vegada. Sí. Després obrim els micros i la cantem plegats. Cantem tots plegats, perfecte. Sí? Va. Vinga. Torni. La lluna, la pruna, vestida com vol. Son pare l'estima, la mare la vol. La lluna, la pruna i el sol matiner. Son pare l'estima i la mare també. Què? Ja? Gràcies, sí? Gràcies. Molt bé. Saludem. Ara sí, podem obrir micros? Anem obrint els micros. Va, Paula, on ets?
Paula, el micro. Ahora. Aleix, Paula, obrim el micro. Acompanya'm el piano. Mira, que la mama de l'Aurel ens acompanyarà amb el piano. A Ingrid, Ingrid. Ui, el Nico, ha marxat. Ingrid, obre el micro. Era Paula, molt bé la Paula. Un, dos, tres, i... La lluna, la bruna, vestida com col·lor, para l'estima, la mare, la lluna, la bruna i el sol, és amor, para l'estima, la mare també, mare també. Olé! Jo, jo! Saludem tots, que ho hem fet molt bé, i la saludem. Saludem. Molt bé. El tambor, però... Hola, Arit. Què li passa, Jan, que vol el tambor? Hola, Arit. Quina cara de que ja estem. Anem a Boogie-Boogie, Marta? Oi tant. Anem a ballar Boogie-Boogie. Anem a ballar Boogie-Boogie. Vinga, per dins de Déu. Un, dos, tres, i... Ballem el Boogie-Boogie per dins de Déu. Ballem el Boogie-Boogie, una bona iaia. Ballem el Boogie-Boogie, adeu, amb un bon mamà. Adeu, i una altra, i altra. Adeu. Adeu. Adeu a tots. L'estimem molt, ens veurem aviat. T'anirà de l'altre. Mireu quin drac, ostres. Oh, quina cosa. Una tortuga. Mira el Nico, quina cosa. Una tortuga, molt xula. Adéu, Ingrid, adéu, Maria Cristina, adéu, Marta, adéu, Abril. Adéu, Nico, adéu, Axel, adéu, Arit. El Nico, adéu, Gashmi. Es pot quedar aquí, Nico, si vols quedar-te, ensenyem els dibuixos. Adéu, nois. Adéu a tothom, adéu, Axel. Adéu. Millora't, Arit, millora't. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.